a tothom. Benvinguts un dia més a Coronavivents. Bé, avui tenim moltes coses a portar-vos i com veieu, avui som moltíssima gent també i anem a presentar, sense més dilació, els tertulians que ens acompanyen avui, que són el Gerai i l'Anna Giravent. Hola! Que no sé si la veiem. Oli! Els expertos en la vida. Llavors, avui tenim la nostra Susana, que mai es posa a la càmera, però és la qui controla el temps, i la que ens toca el Pitu, allà, Susana, hola. Què tal? Sí, jo estaré aquí amb el Pitu controlant. The best. També pots aportar coses, si vols, Vale. S'acaba el confinament i comencem a veure la Susana. Això té alguna tipus de relació o no? Per què serà? Té alguna relació amb el Voldemort, saps? Abans no tenia cos i ara s'està formant. L'Anna ja l'ha deixat sortir de l'armari. Hola. Se me oye. En fi, i evidentment avui tornem a tenir gent que ens porta seccions, com són el David Auladell. David, què ens portes? Jo segueixo el meu. Mars estan ahí fresquets. Així m'agrada. I un altre que torna a repetir, però aquesta vegada en solitari, el David Molina. Què ens portes avui? Alone. Doncs res, encara no us diré res o gaire, només us faré una pregunta i que reflexioneu. Heu dormit bé avui? Sí. Bueno, no gaire. Doncs ho deixem aquí. Després continuem. Estem fatal, I també tenim la nostra Núria Lázaro. A veure, avui és una pregunta d'aquestes també. No és pregunta i també us deixaré con la duda, ja ho veureu. No, el meu és molt bàsic avui. Bueno, curiositat tenim igualment. I per últim estic jo, que jo us portaré avui el Picolo, perquè com sabeu demà és 1 de maig, és festiu i no farem programa, farem festa. Festa! Del celebrador! I avui faré el meu divendres, però aquí, en Juernes. Puc que fas una cosa? Clar. Em deixes? Parlant de 1 de maig, com sabeu, bueno, si no ho sabeu, el Tarambana fa repartiment a domicili a Cardedeu i a les afores, no? Quina Llavors, mà. Fa poquet que ho estan fent, ells sempre s'adhereixen a la vaga de l'1 de maig, però per aquest 1 de maig no s'hi poden afegir, no s'hi poden adherir i faran repartiment a domicili, així que si voleu, doncs podeu fer les vostres comandes. Aquesta ho volia comentar perquè és important. Sí, a més, si us fiqueu a la web i veieu la carta del menú, és que us moriu de gana, només de dir-ho, ja t'ho dic. En fi. I per últim, saludar el Mateu, que és el logo aquest de l'RTVC, que és el que ens grava cada tarda, encara que ell no surti, a veure si l'últim dia de confinament fa com la Susana i saluda, però bueno. Exacte. Bé, comencem, sense allargar-nos més, a Auladell. Què ens portes? Quin titular és avui? Us porto un parell de titulars, ¿vale? Perquè m'han cridat l'atenció. Haig de dir, que heu de dir si són certs o no les vostres opinions. ¿Vale? Pot ser que els dos siguin certs, els dos falsos, un cert i l'altre fals. Però s'assemblen una mica. Us llegeixo el primer que el tinc aquí al mòbil. Una pareja llama a su bebé Marie COVID como signo de esperanza. Marie. M'ho crec. Jo m'ho crec. A veure, una mica heavy la cosa, Sí, sí. No, però... Marie COVID. Segur que hi ha nens que es diuen Sangoku, Voldemort o coses així, saps? Sí, d'això sí, però posar-li el nom d'un virus... Algun nas de primària. Còlera. Jo crec que no els deuen haver deixat ficar el nom d'un virus. I a més d'un virus tan actual i dolent. Sí. Som, no sé. A mi hijo lo voy a llamar peste negra. Doncs... Es tracta d'una parella de les Filipines de 23 anys que li han posat aquest nom a la seva filla que ha nascut durant la quarantena. Com a símbol d'esperança, els agradaria que la seva filla fos doctora en un futur. Ho he dit o no? A veure... Jo soc gran i em canvio el nom. De fet, el titular posa com Marie, però després en el text posa Marie COVID. Per tant, no sabem
Però a mi em fa gràcia, ens agradaria que quan sigui gran sigui metge, que sigui el que li doni la gana, no? Ja, però, bueno, et pongo Marie Covid i a veure si cuela. Articles d'edats dels pares, perquè també... És com un joc de paraules, no? Com i ho entendreu millor. Maricovit. El pare té 23 anys i la mare 20. Sí que sembla un joc de paraules, sí. Vull dir, que està molt clar, no? D'on ve? Sí, sí. Una parella de 23 anys, t'ho deixen bastant clar. I tindrà un germà i li posaran TikTok, saps? Una mica. Perquè volen que sigui famós. Els volen que sigui influencer. Us porto un titular que pot ser cert, fals i si sembla. Unos padres llaman corona y COVID a sus gemelos recién nacidos. Fals. Espero que sigui fals. És que ja ni ho crec, ho espero. Jo també espero que sigui fals. Home, si fos el gos, encara ho veig. Corona, virus, COVID, no, però el fill no. Sí, bueno, se t'escapa el gos i vas pel carrer cridant coronavirus, coronavirus. Claro. Hi ha un com és, hi ha un que és... Bomba, bomba. Tetes, saps? El té i la tas. Uau. És veritat, és veritat. Això t'ho has inventat o no? Que no. Que, bueno, però no si ho sé. Xiste. No, no. Ei, no, el xiste era mis tetes. Mis tetes, però era un gos sencer. Aquests són dos. Com, com sencer? Com el Merceditas, lo mateix. Un gos sencer. Cachi hondo. Cachi hondo. David, sisplau. Jo no la solució. El titular també és cert i és una parella de l'Índia que era un gran nom. No van néixer el 27 de març durant la pandèmia a la Índia, li van posar corona i Covid, corona a la nena, Covid al nen, per recordar les dificultats que van passar portar-los al món perquè el part va ser molt complicat. Jo només vull dir, La mare té 27 anys i van decidir això, que per com volien recordar perquè va ser molt complicat i per això hem donat aquest... Lo millor... Després posaria esperança. Clar, el millor cada cop que cridis a la teva filla és posar-li un nom que recordi a una malaltia. Ja, ja. És una putada. Tuberculosis, vine. Però és que, un moment, el pare dels bastons és el mateix que va comprar una tonelada d'esteva o la d'ell? No, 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 sembla ser que no, eh? Perquè, clar, tampoc m'hagués desquadrat en grandes. Ni se confirma ni se desmiente. Exacte. Sí, però la gent està molt malament, eh? Per arribar a aquest nivell, mare meva. Bueno, són els efectes del confinament, segurament. Exacte. Hi ha gent que posa noms raros, hi ha gent que es veu desinfectant i s'intoxica. Confinamiento. Aquests molen, eh? Ella sigue ahí, dándole... Masca, erilla. Ara, com anem de temps? Erilla. Com anem de temps? Tindries un minutet més. Vale, un minutet més, molt ràpidament, un últim titular i a canviar el minut. I és una mujer arrestada por no mantener la distancia social recluida en una celda junto a 12 personas durante 36 horas. Me lo creo, sí. Això m'ho crec que també. 100% real. I és real. Ha passat a Múrcia, això, segur. Ha passat a Nova York. Lo ha dit. Però per no mantenir el confinament social, l'agafen i la fotem amb 12 persones més. Clar, bueno, per mantenir la distància social. Si hi ha tanta gent que no aguanta la distància social, doncs l'hauran de ficar tot al mateix lloc. Clar, han dit, no vols distanciament social? Doncs toma. Esteu fent una presó del Salvador. Anava a dir això, que justament estan posant... Molt heavy aquelles imatges. Sí, sí. Eh? Són aquelles que surten la gent posant rapats, eh? Sí, són diferents bandes. Que els han posat junts. Mare meva. Perquè no es matin. Bueno, Auladell, algun titular més? No? On hi ha els guantes i mascarilla? Has calculat els minuts superbé. És que hi ha molt pista. La Núria li continua donant el tema. Jo proposo el proper dia que cadascú pensi un nombre ingenioso per a su hijo que le pondria en cas de pandèmia. No val pandèmia, vale? Ja t'ho he dit. Hòstia, amics, 47 dies gairebé recluïdos aquí i aquest és l'efecte sobre les persones. Dit això, l'altre David, què ens portes? A veure, jo el que us porto avui és un... Si us dic aquesta frase, és... us la llegeixo perquè no me la sé de memòria, no és gaire llarga, però... El loco és un soñador despierto. Què creieu?
El loco és un soñador despierto. De qui creieu que és aquesta frase? D'un poeta. Del Van Gogh. De Machado. De Mariano pues no. Rajoy. És a Freud, vale? Freud, tots sabem qui és, era un metge austríac que va néixer el 1856 i... Això ha après! Eh? Ho has après, molt bé! Bueno, això ho sabíem tots, Ari, tots sabíem exactament la data de... El 1856. I aleshores va estudiar, com tots sabem, doncs el cervell, a neurologia i a psiquiatria. I aleshores, no us vinc a parlar de Freud, això venia derivat perquè tenia bastanta relació, sinó perquè, no sé si us està passant, i ho volia compartir avui amb tots vosaltres, és que des que estem confinats, tothom comencem a tenir uns somnis superestranys. O almenys a mi és el que em passa. I aleshores us volia preguntar, heu tingut un somni estrany durant aquests dies? És molt sovint? I si és així, digueu-me quin. Jo, a mi em fa una mica de por el que acaba de passar. Jo soc una mica supersticiosa, vale? Això un. I dos, jo somio cada nit tinc somnis estranys, però tota la vida. Però és que just avui he hagut de prendre'm una pastilla per dormir. I jo crec que tot està relacionat amb que has fet aquesta pregunta i m'ha pertorbat. Així que jo us deixo que parleu perquè estic una mica amb taquicàrdia ara mateix i no és broma, eh? No és broma. O sigui, és per algo que has hagut de fer aquesta pregunta i m'inquieta, però bueno. Ara tinc por. Jo també. Jo he somiat avui bastant, o sigui, he fet la siesta i he somiat i aquesta nit he somiat també. I feia dies que no somiava, o sigui, que sí que somiava però que no me'n recordava. I què has somiat? Bueno, ho tinc allà com vagament, eh? Tampoc sabria dir-te. Sí, tinc com un record de la siesta, era bàsicament, és una mica ridícul, que m'estava fent pipí. Sí, he somiat que feia pipí. Pot ser que... Ui, això passa i et despertes i estàs fent pipí, de veritat. Sí, sí. No m'he fet pipí sobre, eh? No m'he fet pipí sobre, però tenia ganes. Bueno. Bueno, jo he somiat. O sigui, bueno, tu ja ho saps, però vull dir, vam veure una peli l'altre dia, que és la segona part del Guardián Invisible, com es diu? El Legado de los Huesos, que és molt bona la sèrie. Ai, he vist però, que les anunciades. Però hi ha una senyora allà, que és la mare aquella, per favor, vaig somiar tota la nit que la tenia al costat del llit, és que no podia treure el peu, m'entens? Perquè, o sigui, em girava i li veia la cara, i vaig passar molta por. I també vam mirar El Señor de los Anillos, molt seguit, i somio amb orcos totes les nits. Totes les nits somio amb orcos i coses així, però bueno, està curiós. Sí, sí, sí. Però sí, abans no tendien recordant-me, o si somiava, somiava un dia, però ara somio cada dia. Yeah. Jo vaig somiar amb... Ai, bueno. Ah, no, perdona, Núria. No, el David. Que mai se'n recorda els somnis. Mai recordo dels somnis. No sóc conscient que he somiat. Estic intentant pensar a veure si me'n recordo si fer una imatge que no sigui de la meva vida quotidiana, de la meva vida normal. No me'n recordo de res. Però saps que somies. Sigueu conscients que encara que no ens en recordem, perquè en aquell just moment no ens hem despertat. O sigui, tots somiem. Això està estudiat. Sí, somiem, però no ens en recordem. L'únic que, per recordar-nos, ens hem despertat just en aquell moment. Fins i tot, hi havia un pintor, Dalí, que també tothom el coneix, que una de les seves tècniques era fer la siesta o dormir amb una cullera o una clau a la mà. I això ho ha fet. I d'aquesta manera, quan es dormia i li queia, recordava ràpidament el son i podia... Culleres. Sí, el que passa que a mi em passa, per exemple, que a vegades em desperto i sí que me'n recordo, o sigui, al moment me'n recordo, però als pocs minuts ja no recordo que he somiat. Sí. O sigui, no sabria... A mi també. Jo recordo els de por. Durant dies el mateix. Jo recordo els de por. O els de que es mor algú. Per exemple, avui he somiat que es moria el Floc i m'he despertat com plorant. O sigui, el Floc és el meu gos. Però vull dir, i així, hosti, però els bons no me'n recordo mai gairebé. Jo somio cada nit, i sempre somio coses molt loques, però el somni més boig que he tingut, que no és ara, és d'allà fa uns mesos, però que me'n vaig a recordar, no sé per què, era que hi havia un apocalipsis de... paper de vàter. Sí, de zombis, però eren zombis russes bailarines de gimnasta rítmica que solo accedaven a professores de postgrado. Ah, vale. Era com molt concret, no sé per què.
Y era y Venu a Netflix, por favor. Rico y todo. Lo compra todo, así que... Apocalipsis zombie de gimnastas rusas asesinas de profesores de posgrado y máster. ¿Eran guapas? Moría? Ah, perdón. Eran, no sé, era el prototip de gimnasta bailarina rusa. Sin más. Núria. Núria, ja pots parlar després de la teva perturbació. O sigui, jo tinc molts somnis raros, però no tant... O sigui, no en aquest nivell he tingut uns quants, però somnis raros de que no encaixen coses. I així, per exemple, l'últim, bueno, que ha sigut com ahir o avui, ara no me'n recordo, era que anàvem al Tarambana, vale, a sopar, però no tenien tot el material per fer bé els entrepans. I l'entrepà era de sàndwich, de pan bimbo, amb salmó, que per als que no han anat al Tarambana no tenen ni salmó ni pa bimbo. Però jo anava i els deia, no passa res, no passa res, l'important és que mengem aquí i ja està. I era com, Núria, ja, que tens una amiga. Calla! Jo sempre he volgut fer aquesta broma i mai m'ha sortit bé. Bueno, a més, ho veig amb això amb el Gerai i sembla que tingui alguna cosa, però no. Ja. Doncs per acabar també... una mica... No, perdó, que no tens temps. No, si voleu saber interpretar els vostres somnis, Freud va escriure un llibre que es diu La interpretació de los sueños, que el podeu buscar i aleshores saber interpretar una mica el que somieu. Ara, ja està. M'has donat una idea, ja, després us ho dic. Gràcies, ha sigut molt interessant, però ara millor canviar de tema, perquè si no tornarem a somiar tots aquesta nit els somnis dels altres. Així que em toca a mi. I com que avui és el falso viernes, què has dit? No, que somiarem amb bailarines russes. Sí, sobretot. I amb el Gerai també. Sí. Bueno, pues avui, com ja he dit, és viernes i per tant us porto l'espècie de piccolo que em vaig inventar al principi de tot. I avui porto tres preguntes més, a veure si dona temps de fer-les. I ja sabeu que heu d'escollir. I les persones que escollin la minoria han d'explicar el per què han escollit aquesta opció. Vale? I comencem per la primera. Aquesta és només de confinament, vale? O sigui, esteu confinats, vale? I heu de triar, o sigui, fins que no sortiu del confinament, no podreu tenir la cosa que digueu que no voleu tenir, vale? Què? Vale, és... vale. O sigui, durant el confinament només pots tenir una de les dues coses que diré ara. I quan s'acabi ho podràs tornar a tenir tot. Vale. Però sí, és ara has d'escollir. Durant el confinament. Sí. És xampú o internet. Vale? Qui vota tenir xampú? Jo. No. Voto tenir xampú 100%, per favor. Però què sou? Però és que... existeix el Fire i també hi ha sabó del cos, et pot rentar el cap. Correcte. No. I si tens internet... I si tens internet, pots buscar com substituir el xampú? O com fer-lo. Sí, amb les mascarilles aquelles que vas dir que no servien, Gerai. Exactament. Però és que jo, per exemple, no faig servir xampú amb sulfats, així que no em servia de res un xampú normal. I tu et saps fer un xampú normal? O sigui, un xampú... A veure, sé... És que no ho he fet mai, però he vist receptes de com es fa el sabó, en plan amb sosa càustica i coses diverses. Però no ho he fet mai. Però, en sèrio, no us veieu capaços del que queda viure sense internet? O sigui, és una manera que queda molt bo. El confinament, per tant, jo tot el que queda, i considero que a mi em salva molt més internet que un xampú. Jo necessito per treballar. És que l'internet... Ah, clar, el necessites per treballar, tu, clar. La gent que fa teletreball, sí. I per fer el programa, si no... Treballar. Com faríem el programa, si no? Però, Susana, ho pots... Entreteniment. Pots aprendre coses fent cursos. Pots veure pel·lícules. És que pots fer de tot i amb un xampú... El teu mòbil també és internet. Però un moment, que després heu de sortir... Bueno, és que no sé, és que jo crec que podria viure sense internet, eh? Ari, tècnicament vol dir que tampoc tens WhatsApp. No, sense parlar... O sigui, ja, però també hi ha SMS, hi ha trucades. Jo puc rentar el cap el dia que ja es desconfina i abans de sortir rento el cap. Que no? Com pots anar amb el cap? És que no sé, és que és superior a mi molt fort, no sé. I si l'heu entrat en toc i pot ser perillós. Bueno, és igual, canviem de pregunta que no em donarà temps. Llavors, vale, ara heu d'escollir. Què preferiu?
conèixer el passat o conèixer el futur? El passat. Qui vota, qui vota conèixer el passat? Però conèixer el passat què vol dir? O sigui, vas al passat, ells te ven... No, sí. Tu ves, però ells no te ven. Ah, conèixer la gent del passat. O sigui, sí, conèixer una època. Di, vull anar a Grècia, vale? Vull anar a Grècia. I vas de Grècia, però de paisano així, que, o sigui, que tu pots mirar com si fos una pel·li, però vius allà, saps? Vale. I després, quan naixes, tornes. I això ho pots fer o en el passat o en el futur, però un dels dos. Vale. Jo crec que ho faria en el passat. Jo també el passat. També. Jo també he passat. Ué. És que el futur, veus el que passa i... L'Anna ho faria en el futur. L'Anna ho faria en el futur. Anna, pots donar explicacions de per què? No ho sé. Ella. Jo aniria al passat si pogués veure el meu passat, o sigui, veure la meva vida des d'un sofà menjant cristal·les. Perquè hi ha moments que m'he oblidat i m'agradaria tornar a viure. Però al passat hi ha coses que puc llegir que potser no és verídic ni res, però tinc informació. Però m'agradaria viure el futur perquè jo no el viuré. I ningú me l'explicarà quan em mori, saps? Llavors... Ja, pues per això, quina por! Duda! Però jo no sé si el futur és gaire lenta. El tema jo crec que, o sigui, anar a mirar el futur a mi em faria com una miqueta de por en el sentit que potser seria molt catastrofe. Veus que està mort, què passa? I no pots canviar, a més, se suposa, no? Exacte, sí, sí, tu no pots canviar absolutament res. Vas a mirar-ho i ja està. I si vas al passat, doncs també pots com portar informació al present en plan de, mira, que en veritat el passat era així tal i es pot aprendre més, saps? En plan... A lo millor pots anar a Jesucristo existió, qui sap, o no? A saber-ho. Jo crec que va ser una novel·la de ficció que es va anar de les mans. Ah, jo saps què crec que va ser? Jo crec que va, o sigui, Jesús com a persona sí que va existir, però que va ser un polític així com de l'època, molt revolucionari, que van escriure sobre això però que no tenia res divino, m'entens? El que passa és que devia estar molt avançat de la seva època i per això va marcar tant, saps? Però bueno, això és la meva opinió. Era pla polític, va fer llavors. Sí, però era una barreja entre Barack Obama i el Mago Pop, no? Mago Pop. És igual. Per la màgia. Ah, vale, vale. Ah, pels miracles. Com bueno, és no la Wendy, no? Això cadascú... Però clar, es podria anar al passat i comprovar-ho, sí. Series el puto amo de la història. Home, m'agradaria saber-ho, en sèrio. Vull dir, jo que sóc agnòstic, em considero agnòstic, m'agradaria saber-ho. Sí, jo existir, crec que existeix, sí que va existir, eh? El que passa que una cosa és després tot el que van escriure, que sigui cert o no. Bueno, clar, a veure, la Bíblia és una modificació constant. Ara que no hi ha Jesús al món, clar que ha existit un Jesús. Mi tío se llama Jesús. Exacto, el mío no, pero... Lo del agua y el vino era que llevaba una garrafa y la policía le dijo, oye, lleva, no puede beber alcohol en la calle. Y él, oh, esto es agua, esto es agua. Exacto. Porque llama... no representa así. Exacto. Sí, estoy súper perdido. Bueno, i per acabar, em dóna temps, Susana, una ràpida o no? Bueno, rapideta. No. A veure, l'última, és molt fàcil, ¿vale? És, vosaltres, o sigui, quan estem caminant per la muntanya, què preferiu? En plan, o sigui, quina és la sensació menys angustiosa per vosaltres? Passar set o passar gana? Passar gana. Passar gana. Passar gana és menys angustiós. Passar jo et mort. Necessito l'aigua. Sí. Sí, jo igual. Jo passa set, la sensació de tenir set i no tenir aigua en aquell moment, uf, no puc. En plan, em posa supernerviosa. Prefereixo passar gana. Però si us dono una pàjara, jo que sé el que m'ha passat, per set pots intentar aguantar, però per gana et dic jo que les teves forces fan que no puguis... Has de fer com l'Anna, que l'Anna sempre porta un sobre de sucre a sobre. Ah, ella és esportista de veritat. Sí. Bueno, i ara sí, i he acabat les tres preguntes i ara és el torn de la Núria. Tenia l'ideal de la vida. A veure, doncs, ja s'està acabant el confinament entre cometes o no, però sí que és cert que començarem a tenir més vida en el sentit de la gent que potser no treballava començaran als llocs de feina, tindrem més teletreball, etc. I segurament en aquests 40 i pico dies que portem us heu mirat totes les pel·lis, sèries i totes les plataformes. Doncs us parlo avui d'una plataforma que jo no ho sabia, potser ho sabíeu,
i mira, vaig tard. Però és Rakuten TV, que té disponibles més de 100 pel·lícules i documentals gratuïts. O sigui, és una plataforma de pagament i jo avui m'he enterat que igual que altres plataformes han fet, té cierta gamma, bueno, del seu catàleg, que és bastant, només n'ha posat 100. Jo també penso, toca-te los webs. Però bueno, no passa res, algo és algo. Llavors, algunes d'aquestes pel·lis que podeu veure a Rakuten TV són El Perfume, no sé si l'heu vist. Ai, és molt bona aquesta. Sí. No sabes. L'hem vist? Diu l'Anna que és com la de Toc Toc, que no cal que la veieu. No? Ala, ala! En veritat, el nom és El Perfume, història d'un assassino, que és la, o sigui, és una pel·lícula adaptada de la novel·la del Patrick Susskind, que també es diu El Perfume, història d'un assassino. A mi d'aquesta personalment me l'han parlat bastant bé. Però... Sí, a mi, o sigui... Però no sé, a mi em va agradar. Bueno, representa que és un home que neix, que ell mateix no olora, o sigui, no desprèn olor, però ell sí que olora, i que s'enamora de les dones, no? I acaba fent perfume con esencia a mujeres perquè les mata. Bueno, una mica és la història així. Jo quan ja no cal que la veieu, amics. Que no? És la sinopsis, aquesta. No m'ha fet gaire gràcia, però bueno, és un dels clàssics del cinema, El Perfume. Per Ariadna, millor que no la miris ara. Que sapigueu. Que la teniu a Rakuten. Una altra que teniu, aquesta va ser bastant, quan va sortir va ser bastant puntera. A mi me la va pelar bastant, però hi ha gent que li va agradar, que és la de Postdata Te Quiero. Per favor, com que te la va pelar? Núria, és un clàssic de... Oh, és un clàssic, exacte. Bueno, pels que no sapigueu, surt la Hilary Swank i el Gerard Hudler i estan casats, ell se muere, i li deixa unes cartes. Que no és de que es plora tot el rato. Plora tot el rato. Sí. Llavors, bueno, ja us dic, a mi em va ser igual, però la teniu a Rakuten TV, pues de Te Quiero. I bueno, té moments. Va al revés del món, aquesta noia, tio. Sí, sí. Ja, yeah, sí, sí, sí. Real. Bueno, com el Carles. No sé si ho sabeu, però el Carles li vaig posar un dia amb l'hora amb el que hi havia de Noa. Ai, sí. Que bonica. Vam acabar de veure la pel·lícula i va dir que se li havia donat igual, que no li havia agradat. Ai, madre. Com veure, em sembla. És que a vegades aquests clàssics, perquè són massa tòpics. Quin cor tens. No sé. Sí, jo he de dir que són massa tòpics i massa heteros, també, Sí, no sé. És que... Però estan... El diari no, el diari no m'agrada molt. A mi sí que m'agrada el diari. No, és molt maca. Però bueno, digo, que el diari de Noa no està recollint TV gratis. Teniu El Perfume, Postdata Te Quiero, llavors, no, Toc Toc tampoc. Llavors, una que teniu que és d'acció, ¿vale? Es diu 80 minuts, 80 minuts, on surt el Pacino, ¿vale? I llavors el que representa és que el Pacino és un profe d'universitat però que també treballa per l'FBI i rep una nota que és una amenaça de mort, que li diu que ha de fer X cosa, no, si no faig spoilers, i si no la fa, morirà al cap de 88 minuts. Per I com acaba la pel·li? No ho sé. Segurament viu. Ja sé quina és, també. Aquesta, ja sé quina és. Bueno, està bé. Pel·lícula d'acció que trobeu a Rakuten TV. Una altra pel·li. Aquesta, a mi m'agrada, és la pel·li d'Oliver Twist. Com sabeu, Oliver Twist és una adaptació del Roman Polanski, del clàssic del Charles Dickens, que es diu Oliver Twist. I és una pel·lícula per tota la família que explica la història. L'Oliver Twist, per si no sabeu, és un orfe que coneix el Dodger i se'n va a viure amb ell a Londres i li passen una sèrie de coses. Bueno, pel·lícula familiar, jo crec que bastant recomanable. I llavors... Sí, a més és llarga aquesta, crec. Sí, no sé, a mi aquesta m'agrada. Jo sempre confonc aquesta amb la de Billy Elliot. Ai, no. I també hi ha una que es diu David Copperfield, que és també el Charles Dickens, i la va fer el prota de Harry Potter. Ja està, podem començar. Però sabem que David Copperfield era un mag, no? També. Bueno, seguim, molt bé. Llavors, Rakuten TV, teniu El Perfume, El Postdata Te Quiero, 88 minuts, Oliver Twist, ¿vale? I teniu més pel·les, no sé, jo no coneixia gaires, però podeu fer una ullada. Si aneu a Rakuten TV, hi ha una opció que posa free i llavors entreu allà i trobeu les pel·lícules. Llavors, però això... així amb admiració, no? Free! Sí, posa free. Vale. De, hola! Pues sí, igual. És com del pal. Pels pringats que no paguen, pues aneu allà, saps? Pues allí.
Llavors teniu pel·lícules normals, com normals, vull dir, aquestes, llavors pel·lícules d'animació infantil de bastant petits, i llavors hi ha documentals, vale? Hi ha el documental del... Bueno, documentals que són tots d'esports, però bueno, i quasi tots del Barça. Que recuten. Aquí hi ha una que s'ha tragat algun. Llavors hi ha el del Messi del Cirque du Soleil, que de fet aquest fa res, que es va estrenar, doncs ja l'han posat gratis. Hi ha alguns partits de futbol i hi ha un que jo crec que és xulo, que és el del Kilian Jornet, que explica, o sigui, i a més l'ha fet un català, el Josep Serra Mateu, i explica un tour que va fer per 10 ciutats del món en 10 dies, i llavors l'acompanyen. I està guai perquè, bueno, neix la seva filla i es veu com l'home dorm superpoc i tot el que fa, que en veritat el Kilian Jornet és molt top, i és d'aquí, de Catalunya, doncs està bé, jo crec. I res, aquest documental que teniu allà a Rakuten. Llavors, no sé si tinc temps, perquè no tinc aquí el WhatsApp. Bueno, en veritat no, però us he donat minuts a tots. O sigui. Vale, són dues coses. Són dues coses. Una, que segur que la sabeu, i és que es farà un festival digital gratuït, online, que és el We Are One, que serà un festival que acollirà altres festivals de cinema, i es farà el 29 de maig. I sí, crec que són 10 dies i es farà per YouTube. I hi haurà festivals com el de Cannes, el de Berlín, que és la Berlinale, el Festival de Sant Sebastià, però també de Marrakech, el de Venècia, el de Sarajevo. I llavors faran la programació. Encara no se sap del tot què faran i què no, però bueno, 29 de maig. El que jo diria que fan estrenes per YouTube i tots els beneficis que s'obtenen. Exacte, o sigui... Per actes benèfics. Jo el que he escoltat és que alguns festivals no volen fer estrenes perquè la gràcia és que s'estrenen al cinema. Però sí que posaran com coses inèdites i així. I això, totes les donacions aniran per la OMS i després cada cinema donarà per la seva província o pel seu país. I ja l'última cosa que vull afegir és que demà, 1 de maig, s'estrena el documental de la Maia, una volta al sol. No es podia dir. El podeu veure a l'Amazon Prime. I que segur que serà molt xulo, el tràiler té bona pinta. No m'esperava, era final inesperado, però molt heavy. Jo tampoc havia pensat dir-ho i m'acabo de recordar ara. I res, que jo el miraré, espero que el mireu i ja està. Bueno, bé. Moltes gràcies, Núria, per la teva superinformació. No, però el de Rakuten TV és que teniu moltes pel·lícules i és gratuït, vull dir que... És molt interessant. Pots aprofitar per veure les pel·lis que mai has vist i posar-te al dia amb la resta del món. Del món, exacte. Bueno, bé, nosaltres ens despedim aquí. Recordeu que demà, 10 de maig, no hi ha programa perquè és festiu. I també recordar que el 2 de maig es podrà començar a sortir a passejar i a fer esport. Però amb això, des d'aquí, volem dir que es vigili, val? O sigui, que no estigui com el dia 27 d'abril, quan es van poder deixar sortir els nens, que la gent va fer imprudències. Perquè tothom vol acabar el confinament i ara comença la desescalada i ara és el moment més perillós, val? Per tant, és el moment que hem d'anar més en compte i en què encara hem de ser més higiènics i hem de mantenir tots els paràmetres que ens diuen. Per tant, sortim, ens ho passem bé, però dintre de tot el que s'indica i protegint la seguretat nostra i la dels altres. Vale? I dit això... Exacte. No, i sobretot, important, encara que digui que el Pedro Sánchez que recomana molt fortament posar la mascareta, val? Hauria de ser obligatòria. Per tant, poseu-vos la mascareta per sortir al carrer, sobretot, i per anar al súper. Vigileu molt. I res, dit això i fet el sermón del dia, ens despedim aquí. Recordem que ens podeu veure pel nostre canal de YouTube, per la nostra pàgina web en streaming i a la carta, que és rtvc.cat, a l'Instagram @coronavidents, també doneu-li una ullada al Twitter de la tele, que és @rtvccardedeu, i també al Twitter, que té el mateix nom. I res, ens veiem dilluns que ve, si no m'equivoco, sí, dilluns que ve. Apa-li, adéu a tots! Adéu! Adéu. Adéu.